La nit del 31 d'octubre va estar marcada per la festa organitzada per l'Associació de Joves de la Palma amb motiu de la Castanyada 2013. Tot i que l'esdeveniment va rebre el nom de Concert Jove, la veritat és que no va haver grups tocant en directe a l'escenari del poliesportiu municipal, sinó 4 discjòqueis que van punxar músiques de diferents estils i per a tots els gustos. El Roc Peris, l'Àlex Muñoz, el Pau Carrera, el Gerard Forgas i el Ferran Devesa. També a la nostra població, com sol passar ja en aquest tipus de festes, es va celebrar conjuntament la Castanyada i el Dia dels Difunts. Cada vegada més l'estètica de Halloween i les disfresses tenen millor acceptació entre els joves, motiu pel qual es va decorar el poliesportiu per a l'ocasió i fins i tot es va poder veure gent disfressada tant a la pista com a la barra de begudes. Els assistents a la festa van pagar 3 euros pel tíquet, amb el qual els entrava una cervesa si eren majors d'edat o un refresc si eren menors, i un original joc anomenat Busca la teva parella, en el que mitjançant un adhesiu tenien que trobar la parella del personatge que els havia tocat. Si ho aconseguien, a tots dos se'ls regalava un xupito. D'aquesta manera, els joves incentivaven la sociabilitat i la relació entre els assistents. A més, amb l'entrada també tenien la possibilitat de guanyar la rifa d'aquesta Castanyada 2013 i dur-se a casa una panera formada per 2 ampolles de moscatell, moniatos, castanyes i 2 carbasses. El Concert Jove va ser una mostra més de la iniciativa que tenen els joves de la Palma, que amb la col·laboració de l'Ajuntament poden fer front a les despeses econòmiques i logístiques de totes les seves campanyes, entre les que es troba, per exemple, el Chapulina Rock de cada any.